més alt que tots. Esperant la sort somiava el més gran desig, però va atrapar-lo el temps. I ara el somni és un record, de nit és un malson. El peso importante, el eje conductor siempre es la agrupación de cultura popular, que es lo que tenemos detrás, es decir, un día en el cual ya dan todo aquello que han estado preparando durante el año. Y desde luego, sin ellos, la fiesta no sería esta fiesta que tenemos tan colorida y tan participativa. Son la más importante de toda la fiesta. Mentre el món es mou, els dies van passant, si ara en ve un de nou, demà se'n va. Ella era salvatge, va cremar el seu cos per abraçar un estel. Va cedir-li els seus colors,